Bona tarda a tots. Ja tornem a ser aquí amb aquest primer Grad Space de la nova temporada. Teníem moltes ganes de tornar a parlar del que ens agrada més, que és el bàsquet i sobretot del Manresa. I aprofitarem doncs, aquest espai que ens agrada tant, com és aquí a través de l'aplicació X, l'antic Twitter, encara és allò que encara costa, I res, i avui doncs, per començar doncs, a parlar d'aquest nou bàsquet Manresa, d'aquest nou Kids Anas Manresa, amb aquesta nova nomenclatura, que fins ara doncs, aparcarem el que són les calderes i ens n'anem cap a les acadèmies d'anglès. I res, i avui, doncs, avui d'aquí una mica entrarà Òscar Herreros per fer una repassada d'aquest roster nou de Trinca que pràcticament, amb 3 excepcions, que ara ho comentarem, però que res, que tenim un bàsquet Manresa completament nou, anem-hi acostumant a tenir doncs, plantilles noves de Trinca cada any. I res, aquí ja tenim Òscar Herreros, l'Aleix Cabré també ha entrat, el Ramon Martín, que també són dels col·laboradors, l'Àlex Alegre, que també ja el tenim aquí. I res, ara anirem presentant a tots els col·laboradors i finalment donarem pas a l'Òscar. Aleix, que has entrat al primer, com estàs? Aleix, sembla que s'ha posat d'oient i ara no... Bueno, l'Àlex sí que el tenim ja a punt d'entrar. Àlex, què tal? Què tal, com esteu? Bé, amb moltes ganes, no?, de parlar d'aquest Manresa, no?, que tenim una plantilla nova de Trinca, pràcticament, i moltes coses molts misteris, no? Una plantilla que en molts jugadors, la majoria, no en coneixíem cap, no? Sí. Que no en sabem res, pràcticament. Ara també tenim l'Aleix Cabré, que li dono pas, i a l'Òscar Herreros. Aleix, què tal, com estàs? Aleix, ara desmuta de baix. Què tal? Com esteu? Bé. Amb ganes de començar a parlar de bàsquet, no? Que aquest estiu... Bueno, de fet, demà comença la temporada del Manresa. Crec que demà fan la presentació a Mútua Intercomarcal. Però, bueno, abans de començar a parlar, abans d'anar per la teca, Òscar Herreros, ara se'ns ha sortit... A veure si ens torna a demanar pas. Ara, sí. Ara. Òscar, ara. Òscar, com estàs? Hola, què tal? Com esteu? Bona tarda. Hombre, què tal? Benvingut. Moltes gràcies. Al Grad Space, moltes ganes que estiguis aquí amb nosaltres, que ja alguna vegada t'ho havia comentat. I ara, doncs, mira, ens ha anat bé per encaixar doncs, aquest començament de temporada. Demà comença oficialment aquest Kids Anas Manresa 26-27, amb la presentació, que ara entrarà d'aquí una mica per aquí hi ha el Carles Hodar, també ens ho comentarà, perquè diria que em sembla que fan connexió ells allà a la Mútua Intercomarcal. I res, i amb ganes de començar a desgranar aquest roster nou, ara en parlarem, d'aquest Manresa 26-27 que es posa en marxa demà i que tenim moltes incògnites, no? A veure si avui les podem anar desgranant, no sé. I res, Òscar, com estàs? Bé, molt bé. Moltes ganes d'estar aquí amb vosaltres i compartir una bona estoneta parlant anava a dir del Baxi, perquè se'ns ha quedat el Baxi, però del Kids Anas Manresa, que bé, fa uns dies teníem l'equip tancat, ara ja no tant, esperem tancar-lo aviat, però bé, jo crec que s'ha fet una bona feina i ara esperem que hi hagi un bon recanvi pel Colby Jones per acabar d'enllestir-ho. Sí, no? Els col·laboradors, en qualsevol moment que vulgueu entrar, entreu, Jo vull dir que no m'espereu a mi que us doni pas, vull dir que aneu entrant, Bueno, Colby Jones semblava que jo ja pensava que ja el teníem coll avall, això, no? Semblava que estava firmat, però al final, no sé, tu, Òscar, què en saps? Vull dir que té alguna cosa que no se sabia abans de firmar o com ha anat, això, tu saps? Bueno, no, firmat ho estava, perquè de fet el fitxatge va arribar a ser oficial, com sabeu,
Jo crec que ell a la Summer League es fa una lesió que en principi sembla més petita i que finalment no és tan petita i l'obliga a passar pel quiròfan, i com això serà una recuperació no de 2 setmanes per entendre'ns, doncs al final es decideix que evidentment s'ha d'anar a buscar un altre jugador, i en això està el club, en trobar un perfil similar, un jugador que jo diria que tot i ser el 2 pugui ser un jugador gran, que això és una de les coses que parlarem. S'ha volgut fer un equip gran, físic, vull dir, veureu que quan comencem a veure l'equip, que és un equip bastant alt, tot i que al final s'ha acabat incorporant el Rafa Villar perquè ha sigut una oportunitat de mercat i això, però al final és un equip bastant més gran que el que hi havia, més físic, i el que es vol ara és això, intentar fitxar un jugador bastant similar al Colby Jones, que pugui ser gran, que pugui tenir tir de 3, que pugui tenir punts a les mans, però no m'esperaria un 2 baixet, per entendre'n, sinó m'esperaria més un 2-3, algú que pugui jugar una mica a les dues posicions, i això. I en això estan ara una mica, a veure si es troba aquest recanvi, perquè, com tu bé deies, doncs la temporada ja comença i ara sí que hi ha una mica aquella sensació de que ja apreta una mica el temps. Sí. Jo, Òscar, què tal? Què tal, com estàs? Bé. Jo en línia del que deies tu, de fet, jo crec que el Colby Jones, jo pel que havia vist, crec que aquí a l'estil del Diego i de l'ACB era probable que hagués acabat jugant més de 3 que de 2, o que almenys hagués fet de 3 bastants moments puntuals. Sí. Jo et volia preguntar, tu que estàs més ficat en el mundillo dels fitxatges i tot, pel cas del Colby Jones i per altres, entenc que moltes vegades es fitxa un jugador, es firma i tal, i després es fa la revisió mèdica més endavant, no? I que llavors és com aquesta clàusula que si no la passes o el que sigui, pots marxar. No hi ha una opció... És que em sembla que el futbol es fa, però clar, imagino que també és un tema de diners, no? De que abans de firmar-lo puguis fer aquesta revisió mèdica. No hi ha tant perquè després es tanqui un nou fitxatge, sinó perquè, clar, al final ha sigut una setmana i mitja, no?, que ha fet que les opcions B i C potser que tenies al Colvin, no, les alternatives que tenies, les haguis pogut perdre, no? Perquè hagin vist que no els fitxaries, hagin anat amb un altre equip i t'haguis sense un ni l'altre. Sí, és veritat. El que passa que en aquest cas, jo diria que fitxatges fets a mig termini, que Manresa no n'acostuma a poder fer gaires, diguéssim, això és més fàcil, no? Per exemple, Toko Shengelia fa un any i mig, no?, quan fitxa pel Barça, passa la revisió mèdica aprofitant que la Virtus viatja a Barcelona i en aquell moment ell passa la revisió per fitxar pel Barça el següent estiu. En casos que es fitxa a l'estiu i més en mercat nord-americà, on un jugador ha passat la Summer League, a més és un jugador que, com sabeu, al final el jugador estava fitxat, però va haver-hi un termini fins a, no sé si el 26 de juliol, on el jugador podia acollir-se a una clàusula al seu contracte si li sortia un two-way de l'NBA. Llavors, jo crec que tot aquest timing ho dificulta, no?, de poder fer revisions mèdiques més en prevenció. Però sí que és veritat que amb això s'han perdut aquí una setmana i mitja, 2 setmanes bastant valuoses. També és veritat que, no sé, per donar un punt d'optimisme, al final algú recordava aquesta setmana o la setmana passada per X, al final Sylvain Francisco, per exemple, va venir a Manresa, que no tenia equip, va venir amb un contracte de prova i va acabar rebentant-la. Per tant, a vegades una mica aquestes desgràcies, perquè s'ha de dir així, ha sigut un cop dur, evidentment pel jugador, però també per Manresa, perquè evidentment era un dels seus focus ofensius i un jugador molt important, però a vegades t'acaben donant noves oportunitats i al final en això està una mica el club de a veure quines opcions van sortint, perquè ja n'hi ha hagut alguna que ha caigut també després del Colby Jones, per veure si s'ha acabat trobant un perfil que encaixi com encaixava ell. Que també la part bona, per també seguir el fil aquest una mica optimista, no?, és que era una de les fitxes altes, o sigui, vull dir que tenim diners, vull dir que no tenim diners per poder fitxar un jugador així, i també tenim plaça extracomunitari, no? Vull dir que això també t'obre més opcions de mercat. Tu creus que el tindrem abans de la pretemporada? Que crec que comença el 17? Sí. O és massa optimista? A veure, jo sé que aquesta setmana els agradaria tenir el jugador fitxat, que no vol dir que estigui aquí a Manresa. Jo crec que ni ahir ni avui el tenien fitxat, però bé, som a dimarts,
queda molta setmana, però sí que és veritat que hi ha una mica, sense parlar d'angoixa, perquè no és això, però sí que hi ha una mica aquesta sensació de dir, hosti, teníem l'equip tancat, amb un equip que ens encaixava tot molt, i això, evidentment, ha sigut un contratemps i, bueno, ja ha obligat al club a mirar segones, terceres opcions, i en això estan una mica, no?, mirant opcions que ja tenien i altres que se'n poden obrir que potser fa 2 setmanes o fa 3 setmanes no estaven en el mercat. Ja que estaven esperant alguna cosa, no? I ara poden tenir... També la part bona, bueno, dins de lo dolent de la notícia, és que millor ara que, jo què sé, que la segona jornada de Lliga es trenqui i entre que busquis el substitut et perds 3 o 4 partits. Ara almenys, mira, al final, ara, pots mirar més tranquil·litat. Ara el jugador arribarà una mica més tard, però podrà fer la pretemporada al complet si arriba amb un timing més o menys decent i, home, doncs això. Jo diria que és això, que és un cop dur, que és un pal, però, com dius, millor si ha de passar que passi ara en marge de reacció, però bueno, una mica la sensació aquesta de que s'havia trobat un perfil que, amb la incògnita aquesta, que evidentment Manresa ja ha de jugar d'un jugador que no ha jugat a Europa, però sí que es tenia molt la sensació d'aquest tipus de jugador que pot fer el 2 i el 3, anotador, amb bon percentatge de 3, que trepitja pintura, que jo crec que això és molt important, tenint en compte que hem perdut el rating, no?, que probablement és un dels millors penetradors de la Lliga i que per Manresa era un luxe, i crec que es trobarà a faltar el rating i es trobarà a faltar aquest joc també d'algú que vagi com un toro fins a Cistella, i jo crec que Colby Jones no era aquest perfil, però sí que era un jugador que podia jugar per fora, però a la vegada també penetrar amb certes garanties. Sí, perfecte. No, és que ara estava enviant un missatge al Carles Joder, que també m'estava comentant una cosa. Res, Aleix, vols comentar alguna cosa? No, que és una putada parlant en plata, el tema de Colby, però al final és el que comenteu, no? Que el mercat encara està obert per molts equips, si no per la majoria, i són unes dates que, tot i que hem perdut uns dies valuosos, jo crec que encara es pot trobar un bon recanvi, sabent que potser no trobes un jugador idèntic al mercat, no? Llavors, a partir d'aquí, home, dintre de la putada, jo hagués patit més si la notícia, en comptes de Colby Jones, hagués sigut de Nico Nguenda, per dir-te una cosa, no? A partir d'aquí veurem a veure què troba el club. Molt bé. Doncs ja hem parlat del Colby Jones, que potser és el que ens corria més pressa, no?, perquè ha sigut la notícia que hem tingut darrerament. Doncs res, si cas comencem a repassar primer les sortides que hi han hagut, no?, de forma ràpida, que tampoc volem perdre molt temps amb això, sinó parlar dels que arriben, no? Però bé, ens ha marxat el Dani Pérez, el Gustav Knudsen, que se n'ha anat a San Francisco, el Dani de Palencia, com sabeu tots. L'Eli Brooks se n'ha anat a un equip que es diu Gladiators Trier, d'Alemanya. El Max Gaspar, que se'ns ha anat cap a Bradley, a l'NCAA. Llavors l'Archange, que també se n'ha anat a Sevilla, allà al Caja 87. L'Àlex Reyes, se n'ha anat al Joventut de Badalona. Marcis Steinbergs, a Múrcia. El Cao se n'ha anat, que hem quedat tots bastant parats, se n'ha anat a un equip d'Eurolliga, el Žalgiris Kaunas. El Ferran Torreblanca se n'ha anat al Melilla. En Retin se n'ha anat a un equip de la nostra lliga, el Burgos. Llavors l'Agustino Val al Barça, que també és una sortida que a mi també vaig quedar bastant parat, dic, hòstia. Però bueno, sí que ja en parlarem. I el Marc Estany, entrenador al Barça, el Duke se n'ha anat a Varese, l'Olinde a Venècia i el Pauli Cap no sabem on ha anat. Ja. Però bueno, aquestes han sigut les sortides. Llavors, tenint les sortides ja desgranades, doncs ja comencem a parlar de les arribades, no? Primer, crec que va arribar Lucas Buford, un base, com tu deies, Òscar, un base físic de 1,93 m, que amb 24 anys, que aquesta, si m'equivoco, corregeix-me, però jo diria que és la primera experiència que té fora de França. No sé si... Què ens pots dir tu, Òscar, de Lucas? Bé, probablement és el jugador que tinc menys controlat perquè ve de la segona divisió francesa. Jo crec que al final és un base físic que mossega molt al darrere, que crec que tindrem
hi haurà un equip o l'objectiu de l'equip ha de ser, d'alguna manera, ser un equip que mossegui molt i ofegui els seus rivals, val? Que continuïn anant com animals al rebot ofensiu, que amb això s'han fitxat jugadors amb molt d'aquest perfil, i jo crec que ell al final és un jugador que serà el tercer base a priori, perquè al final tothom aquí s'acaba guanyant els minuts. És veritat que fins i tot amb Rafa Villar, que després suposo que en parlarem, no? Perquè al final ha sigut una oportunitat de mercat, però podríem dir que si parlem de bases per nivell a priori seria el quart, però al final es busca un base diferent, un base físic, com deies tu, primera experiència fora de França, estava jugant a segona divisió, un jugador que ha de millorar sobretot en moltes coses, però especialment també amb atac, perquè no té uns percentatges de tir gaire bons, tot i que al final l'atac tampoc serà la seva funció principal, però vaja, no esperaria, per parlar clar, el jugador diferencial de l'equip ni el jugador que més ens sorprengui. Crec que és una aposta d'aquestes que fa el club, com amb un altre director esportiu com era el Xevi es va fer amb el Tonen, com es va fer també amb el Xevi amb Bolaví, que en el cas de Bolaví no va sortir gaire bé, no? Bueno, crec que són apostes a baix cost, que a vegades s'han de fer i que d'inici va ser el primer fitxatge, suposava una mica donar l'embolcalla, començar a donar embolcalla a l'equip abans de fitxar els jugadors principals, que s'ha anat de menys a més en això, i bueno, que cal veure una mica com funciona. Molt bé. Ramon Martín. Jo crec que... Perdona, Àlex. Perdona. No, digues. Sí, no, jo volia afegir amb això que deia l'Òscar del Rafa Villar, l'oportunitat de mercat. Crec que també a vegades el problema és que el club, clar, és impossible controlar els timings que té el mercat de fitxatges, no? Llavors, segurament, quan es va fitxar Bifford era impossible, o semblava impossible fitxar Villar, perquè si tu ara vist en perspectiva, sí que un cop fitxes Villar, dius, és un perfil, amb totes les diferències que puguin tenir, similar al del Bifford. I segurament si tu haguessis pogut fitxar el Villar abans, doncs no hauries fitxat amb ell, no? Però el fitxes perquè és una oportunitat i llavors et surt l'altre que també és una oportunitat i acabes... Sí que sobre el paper sembla amb 4 bases, no? Que poden jugar el 2 i tot, però bueno, dos perfils una mica entre cometes repetits, no? De bases físics, molt bons defensors i amb atac amb més problemes. Sí, jo amb això, només per ja entrar amb el tema de Rafa Villar o rematar-lo, sí que vull explicar que crec que és una cosa... Jo amb algunes coses no vull dir crític amb el club, però bueno, crític des de sempre intentar fer les coses millor i això. O sigui, crec que moltes vegades es parla de que Manresa falta ambició. Jo crec que, per exemple, en el cas del Rafa Villar, Manresa ha fet un moviment de club amb més potencial del que té. Què vull dir amb això? Manresa tenia, igual que el 80% dels equips, els bases tancats. Com deia l'Àlex, si el Rafa Villar, quan el talla Baskonia, que el talla de manera inesperada, perquè ni ell ni els seus agents ni ningú s'esperava que s'acollissin en aquest tall al club, és que Manresa no l'hagués pogut fitxar, perquè és que hi hagués hagut 5 o 6 clubs millors que Manresa que haguessin volgut fitxar Rafa Villar. Bàsicament perquè és un jugador que, tot i que ha passat un any amb poc protagonisme però ha estat en un equip a Eurolliga, és un jugador de formació, és un jugador jove i que ja ha demostrat a Lleida amb una temporada completa a ACB que és un jugador per jugar a Manresa. Probablement no per ser el primer base, diguéssim, no? Perquè ja tens l'Hugo Benítez, però sí, o sigui, al final amb Rafa Villar al mercat Ferran Bassas no hagués renovat, diguéssim, probablement, però és que al final és fer una mica hipòtesis perquè jo crec que Manresa no hagués pogut accedir a Rafa Villar. Per tant, Manresa identifica que en una situació complicada, perquè tenen el perímetre molt tancat, sobretot pel que fa a bases i això, surt un jugador que li encaixa molt al Diego amb la seva manera de jugar, que el coneix, al Rafa també li encaixa venir a jugar aquí, molt més, per exemple, que Obradoiro i altres opcions que va tenir, no gaires, perquè el mercat de bases, com deia, estava molt tancat, i Manresa fa un esforç, que jo és una cosa que valoro molt, que és, enteneu-me, treure uns diners que no comptava per una posició que ja tenia coberta, i això em sembla, per Manresa el més fàcil era dir, hosti, no, nosaltres ara ens enganxem mal moment, com a tots els clubs, i no, Manresa va treure uns diners que no són pocs per Rafa Villar, per intentar garantir-te un jugador que el signes per 2 anys, i em sembla un moviment
molt bo, perquè el més fàcil hagués sigut no signar-lo amb una mica amb l'argument que deia l'Àlex de dir, ja tens els tres bases, no? I a mi em sembla un dels moviments de l'estiu i que entenc que la gent, me'n recordo quan vaig treure la notícia, la gent deia, però si ja tenim 3 bases, no? I al final jo crec que és un moviment que demostra molta ambició de Manresa i de tenir les coses molt clares, de dir, tinc això tancat, però és que aquest jugador em dona un plus que ho he de fer. Totalment, no, Òscar? Jo crec que valorant la posició de base, la tripleta de base, és una tripleta de base de molt nivell per nosaltres, i jo crec que és també un moviment de futur, i a més, si el gasto que s'ha fet, si l'economia et permet fer-ho, no? Perquè al final el 2 americà s'ha pogut fitxar amb garanties, tot i que ha passat el que ha passat, però ja hi ha un marge, i jo crec que la posició de base per mi és de les més completes dels últims anys. Veurem com funciona, però a priori és una de les millors tripletes de bases que ha tingut Manresa els últims anys. Molt bé. Tenim el Ramon Martín. Ramon, vols comentar alguna cosa? Això de la pronunciació del Lucas Beaufort? Que ja m'has tibat les orelles. No, només això, perquè veig que tenim molts problemes per pronunciar-li el cognom i és bastant més senzill, és Beaufort. En francès, E-A-U-S-O. Beaufort. Per tant, es diu Beaufort. Beaufort, més fàcil, perfecte, collonut. Molt bé. Jo, tornant al tema del Rafa Villar, volia, Òscar, una pregunta. El contracte que li han fet, per 2 o per 2 anys, o per 1 o per 3? Sí, jo crec que és un contracte de 2 anys, i a més Manresa, com en la majoria de negociacions, fa una primera oferta i l'acaba millorant, que és el que acaba convencent una mica Rafa Villar, i amb la millora de la segona oferta, diguéssim, també augmenten les possibles sortides que pugui tenir el jugador. Per tant, per això dic que em sembla una bona aposta de Manresa lligar-lo per 2 temporades, més enllà de que en el 90% de contractes d'aquest tipus, després del primer any hi ha sortides, vull dir, totes aquestes coses. Sí, no, que clàusules n'hi ha, perquè, per exemple, amb el tema de l'Agustín Oval, li van firmar 4 anys i el primer any ja ha marxat, és a dir, que m'entens? Sí, però ha marxat deixant calés a caixa i no pocs, i jo crec que al final és una mica el que ha d'aspirar Manresa també, que quan marxa un jugador poder treure un rendiment econòmic. O sigui, ha sigut un comiat bastant dolç, no?, per el que dius? Jo crec que sí. És que al final jo crec que l'Agustín, si no hagués marxat al Barça, hagués marxat a Unicaja, hagués marxat a un altre equip de la Lliga, hagués marxat als Estats Units. Per tant, jo ja, des del moment que des del club el donaven per perdut, abans de que tingués cap acord amb ningú, jo crec que vagi al Barça, que a més és un club Eurolliga, que si no tinc mal entès, la sortida encara era un pessic econòmic més gran per Manresa. Jo crec que és una bona operació, i que també, de cara en fora, serveix molt per veure que Manresa no deixa de ser, és una putada, com deia l'Aleix, que cada any es canvi l'equip, però al final també serveix molt perquè els jugadors, quan venen aquí, tenen precedents de jugadors que acaben anant de Manresa a Eurolliga directament. Som un fantàstic equip trampolí, no? Sí, jo crec que sí. Fins que no es millori fins que no incrementi el múscul econòmic del club, aquesta és una mica la nostra realitat, no? Que quan un jugador ho fa bé és una felicitat efímera, no? Perquè sabem que el gaudirem, però que implica que l'any següent no podrem gaudir. Però dintre d'això, dintre del mercat, i tots jo crec que ja ho sabem, Manresa està molt ben valorat amb això. I podem accedir a jugadors que que serien impossibles per nosaltres, però amb aquesta filosofia, sense anar més lluny, hem pogut accedir a Nico Nguenda. Amb aquesta filosofia i jugant Eurocup, però són jugadors totalment que econòmicament, si no juguessis Eurocup i no tinguessis aquesta filosofia del darrere, no els podries fitxar. Llavors, és una filosofia que el club se sent còmode i jo crec que ens ha donat molt bon resultat. Ja que comenci... Perdó, digues. No, perdona. Jo crec que això ha d'anar casat amb la reivindicació que intento fer sempre, no?, una mica des de fora, que és estar de conya ser un trampolí, no?, però estaria de conya que Manresa
pogués fer el que ha fet Bilbao. De dir, Bilbao fa 3 anys estava on està Manresa i Manresa ha aconseguit, que no és poc, mantenir-se una mica en aquests registres, en aquests pressupostos, fins i tot et diria que pujar-lo una miqueta algun any, però que continua sent un dels 2-3 més baixos de la Lliga. En canvi, Bilbao ha aconseguit escalar al següent nivell. Llavors, això ja et dona poder, com deia l'Àlex, renovar jugadors que t'ho han fet bé aquí, no només ser un trampolí. Per tant, jo crec que això és en el que ha d'aspirar Manresa. Jo crec que aquest any que acabava, que es perdia Baxi, crec que el club ha reaccionat bé trobant un patrocinador com Baxi, com Kitzanas, perdó, però com amb tant potencial com Baxi, però no ens enganyem, són patrocinadors d'equips de top 3 o top 2 de la cua de la Lliga. I llavors això vol dir que o amb patrocinadors o amb altres amb patrocinadors més petits, però sumant-ne molts, però aquí s'ha de millorar perquè si no, al final, per molt bé que facis la feina, això a vegades és molt matemàtic. Tu cada any que compres números a la rifa sent un dels pressupostos més baixos, al final el normal és que un any et toqui baixar tu, no? Sí. Per tant, jo crec que aquest és un dels grans deures, i no dic només del club, dic del club i de tot el que l'envolta, perquè al final crec que aquí hi ha una feina de molta gent i no només del club, però sí té una massa social, té una història, té moltes coses, s'ha aconseguit que el club sortís des d'aquells anys tan foscos a ACB on es guanyaven 6 partits, 8 partits, i això és molt important, però s'ha d'aconseguir anar al següent nivell. I poso l'exemple Bilbao perquè Bilbao és un equip que fa 3 anys tenia un pressupost com el que té Manresa. Jo crec que per tancar aquest tema, i lligant també amb el que dius tu i el que diu l'Aleix, clar, nosaltres som l'hòstia sent pobres, o sigui, som els millors sent pobres, som els que ens movem millor amb pocs diners, amb pocs recursos, però com dius tu, estaria bé algun dia també deixar de ser els més pobres i poder, el que dius tu, no, deixar d'intentar inventar la roda i de buscar miracles cada any, que per sort ens surten sempre bé, i el percentatge d'encert que tenim en fitxatges els últims 5-6 anys és l'hòstia. O sigui, un 80% del que hem fitxat s'ha revaloritzat, però com dius tu, clar, el risc és molt alt, perquè és que com un any no encertis, te'n pots anar on te'n pots anar. I jo crec que seria important també a nivell de... Aquí a Manresa també l'afició estem molt acostumats a això, no? A que cada any hi hagin 6, 7, 8, 9 jugadors nous, però també a nivell d'identificació també estaria bé poder tenir jugadors més temps en plantilla, no? I també ho penso ara que han marxat aquest any el Marcis i el Dani, que eren jugadors que portaven molts anys, i que també ajuda, a banda de qualitat i de vestidor, a l'afició a identificar-se també. I és un tema que, ja per acabar, que cada any hi ha més inflació al mercat. És un problema que va creixent, i més amb projectes com Dubai, que rebenten el mercat i empitjoren el mercat per equips inferiors. Llavors, està molt bé ser pobres, sí, però estic d'acord amb vosaltres que s'ha de millorar, i em consta que el club està treballant cada any, intenten treballar, però és un tema complicat. Està claríssim que el nivell ha de canviar, i aquí una de les grans apostes i una de les grans empentes hauria de ser poder disposar d'una nova instal·lació, que jo crec que això també ens ajudaria a fer aquest passet una mica més amunt, deixant de banda que no ens oblidem que estem parlant de Bilbao. Per exemple, Bilbao, jo no sé quants habitants deu tenir, però clar, estem parlant de no sé, 500.000 d'habitants, no sé, o més. Clar, és a dir, que potencialment les localitats en què nosaltres ens estem jugant als quartos és un altre món, saps què vull dir? És a dir, només a nivell de, per exemple, la Diputació de Vizcaya, no sé què els hi deu donar, no? Vull dir que... o Ajuntament. En fi, que és molt difícil. Bueno, voleu comentar alguna cosa més o ja vaig tirant... Perquè si no se'ns farà llarg, això, que tenim molts jugadors i... Aviam, ja abans l'Aleix comentava el Nick Ongenda, doncs si us sembla el presentem. Nick Ongenda és un jugador que ens arriba des de la Lliga d'Israel, que on ha fet unes mitjanes de 10 punts i quasi bé 7 rebots per partit, vull dir, Déu-n'hi-do. 25 anys i és un pivot gros, el que deia l'Òscar, de físic 2'11",
un jugador que no destaca precisament pel seu tir de 3 o 4 metres, sinó més aviat d'estar a prop de l'anella. És un jugador d'aquests d'estar a prop de l'aro, de rebotejar, finalitzar amb esmaixada i bueno, intentar això, generar segones opcions amb el rebot. I no sé, què ens en podeu dir d'aquest? A mi em fa molt bona pinta aquest jugador. Com ho veieu? Jo crec que és un dels fitxatges que a priori està cridat a... No vull dir marcar diferències, perquè al final és un jugador que marcarà diferències sobretot si les bases li aconsegueixen donar pilotes. Crec que és un jugador que hagués connectat molt bé amb el Dani Pérez, però confiem també, evidentment, que ho faci amb l'Hugo, amb el Ferran, amb el Rafa, també amb tota la línia exterior. Crec que és un jugador molt interessant, un bon protector de l'anella, té un hàndicap important, que és un jugador amb certa tendència a desconnectar-se, i això en el bàsquet actual es paga moltíssim, i es paga no amb diners, sinó que es paga amb males defenses i amb cistelles, i això el Diego ho perdonarà poc, però bueno, confiem també que ell evolucioni en aquest sentit, però crec que és un jugador molt, molt interessant per Manresa. Un jugador que molts equips ACB se'l van mirar, i he de dir que jo diria que Manresa, més enllà del que deia l'Aleix, que és veritat, de l'Eurocup, de ser un aparador, al final Manresa és qui més ha cregut en aquest jugador per ser el 5 titular. Hi ha molts equips que se l'han mirat, que era interessant, perquè a més és un jugador en passaport sud-africà, per tant, Cotonou, ara que en principi té ja els papers en regla. Crec que és un jugador molt interessant, però que molts equips el veien com el 5 suplent. Llavors, Manresa se l'ha cregut prou com per donar-li, no vull dir 5 titular, i més tenint en compte que el suplent, diguéssim, entre cometes, és Pierre Oriola, que acaba fent suplent a tots els altres 5, no? Però sí que és veritat que Manresa li ha donat un protagonisme i un contracte creient que pot ser un jugador més important del que han cregut a altres equips. Per tant, a mi em sembla un dels fitxatges que tothom ha de tenir més ganes de veure, i que crec que és un jugador que, sobretot amb el pick and roll, aquí pot donar molt bon rendiment. Sí, jo pel que he vist... Ui, perdó, Aleix. Aleix. Tira, Àlex, tira. No. Anava a dir que pel que he vist és un jugador que té condicions per ser molt... O sigui, té molt potencial, és per ser un jugador impactant. L'únic que he llegit del Fran Díaz, el que fa els scoutings, és que té problemes de concentració, o almenys tenia on jugava, i sí que crec que això és una cosa que ha de treballar, perquè aquí a l'ACB, a diferència d'altres lligues, és una cosa que penalitza molt perquè hi ha molt scouting, és un bàsquet molt tàctic i el poden castigar més. Però si ve amb ganes i centrat, jo crec que pot ser una de les sensacions de l'any. I amb el que deia l'Òscar del Pierre, crec que també l'avantatge que ens dona tenir el Pierre és que el procés d'adaptació d'Onguenda pot ser més lent, o no necessitem que tingui un rendiment immediat, perquè tenim el Pierre darrere que el pot suplir, sobretot en les primeres setmanes, no? Que l'any passat amb Golden, Kao i Bolaví eren 3 apostes, no? En canvi aquest any tenim una aposta i un jugador més segur. Està clar. Aleix, vols comentar alguna cosa? Li dono pas al David, que el tinc per aquí, el Hiri Power. No sé, vols comentar alguna cosa, David? Desmuta't a baix. Tens el micro. Hola. Ara. Ei, David, digues. Sí. Hola, què tal? No, jo només m'he volgut connectar perquè quan primer saludar a tothom, bona tarda, i quan he sentit l'Òscar, quan ens comparàvem amb el Bilbao, he pensat, hòstia, no vull ficar-me amb l'Òscar perquè em sembla un crac que ens dona molt bones notícies amb els fitxatges, però és que comparar la província de Vizcaya i Bilbao, que potser és la tercera o la quarta o la cinquena capital d'Espanya, amb calés, amb potència i amb tot, amb Manresa, i que Bilbao pugui créixer. Bilbao ja havia sigut un equip gran, havia jugat Raúl López i havia jugat gent bestial allà, perquè tenien molts calés. El que passa que després se'ls van rebentar i han tingut un deute històric bestial, i fins que no se l'han tret de sobre, ara per què et pugen pressupost? Perquè la massa social i els calés que tenen els fa pujar cap a dalt, perquè tenen una massa social de l'hòstia i unes subvencions i unes coses molt més bèsties que nosaltres. Si nosaltres fóssim Lleida, Tarragona o Girona, potser podríem ser Bilbao. Bueno, i tot i així Bilbao és molt Bilbao, però, hòstia, som Manresa. I aquest és el problema.
Entenc, David, i et saludo encantadíssim, com sempre, encantat de xerrar amb tu, encara que avui no ens veiem al Congost. No, tranquil. Al final, jo el que crec és que és evident que Manresa és la ciutat més petita o una de les més petites i que no tenim el suport públic que tenen, però que al final Gran Canària perquè el Cabildo, Burgos perquè la Diputació, vull dir, jo ja sé que es competeix amb desigualtat de condicions. Per això, o sigui, no dic que el club no faci bona feina ni res, dic que s'ha de trobar la manera de, jo crec que ja es troba la manera de any a any continuar competint, com deia abans, estem a anys llum d'aquells manreses que sortien a jugar sabent que si no hi havia un miracle baixarien a l'Alep, tot i que en aquells anys no es baixava, però sí que crec que la situació actual del bàsquet ACB amb les ajudes públiques, les inversions privades, requereix que Manresa, més aviat que tard, pugui fer un upgrade, una pujada de pressupost, perquè si no, al final, el que deia, són matemàtiques. Si tu cada any parteixes amb el pressupost més baix o un dels 3 més baixos, el normal és que algun any baixis. I tal com està el bàsquet estatal actualment, especialment la primera FEB també, potser Manresa quan baixi no seria el gran favorit a pujar. Jo el que vull dir és això, que al final jo sé que Manresa no pot comptar amb les ajudes públiques que tenen altres equips, per això dic que a vegades o sigui, si Manresa fos estrella d'en Manresa, probablement s'acabaria el debat. Manresa de moment no té un patrocinador tan potent, per això dic que... O Coca-Cola Manresa o el que sigui. Sí, però per això dic que sí que crec que hi ha un punt que, sabent les eines que té el club ha de mirar el que depèn d'ell i el que no depèn d'ell. I al final, com tu veus que els pressupostos dels altres equips, ja sigui amb ajudes públiques o privades, van cap amunt i el teu va cap amunt, però va cap amunt, però només relacionat amb la inflació. No aconsegueixes mai... Sí, va relacionat amb el que tu tenies abans, no comparant amb els altres equips. Correcte. Manresa aquest any, parlant clar, no té més diners que la 25-26 per fer l'equip, i per mi això és un problema. Vull dir, i probablement el pressupost potser ha pujat una mica, però és que al final el que necessitem és que pugi el pressupost per fer l'equip. Llavors, jo el que vull dir és això. Ja sé que d'alguna manera tot és molt poc equitatiu i sempre l'Ernest sempre ho diu, no? El del Gran Canària, no sé, bueno, sí, però és que això ja ho sabem. Vull dir, no dic que no s'hagi de dir, però és que el Cabildo no deixarà de posar diners perquè a Manresa ens queixem, saps què vull dir? Per tant, mirem-nos una mica al malic i mirem què es pot fer o més enllà del bé que s'estan fent les coses. En tot això estic d'acord, però clar, que les eines no són les mateixes, només deia això. No, està clar. I segurament per una marca com Estrella d'Am, fer patrocinar a Manresa no li interessa lo suficient perquè Manresa és petita, m'imagino jo que és per això. Si no, li interessa més un patrocini més general. I jo crec que ja ha per anar tancant el tema econòmic. De totes maneres, jo crec que al tanto, perquè aquesta situació inflacionària que comentava l'Aleix abans, jo crec que el que sí que és molt important és que aconseguim anar fent com s'està fent, que és anar tenint pressupostos equilibrats, perquè crec que molts d'aquests que estan inflant la bombolla, perquè l'estan inflant, més d'un petarà. I és qüestió de temps. I ja ha caigut Mònaco i a Itàlia no sé qui ha caigut i algun turc caurà i petaran equips que jo crec que estan estirant més la mà que la màniga perquè van acumulant dèficits any rere any i això potser ens resituarà a nosaltres també a mig termini si som capaços d'anar-nos mantenint en aquest temps. Jo crec que el que resituarà Manresa és fer un pas endavant. Per això insisteixo sempre tant. Però vaja, ja el temps dirà. I tant de bo que el club, evidentment, es pugui mantenir molts anys en aquesta situació i al final s'ha aconseguit també jugar a Europa, que crec que és una mostra d'ambició. Per tant, vull que quedi clar que intento ser des de l'ambició, diguéssim, i posar deures amb les coses que crec que es poden millorar. Hi ha moltíssimes coses que s'estan fent de manera excepcional. I coses que es poden millorar, també, moltíssimes. Però vull dir que, per exemple, jo crec que el que donarà un pas endavant fort serà, jo crec que el nou pavelló. Però, bueno, encara queda. Perdoneu, tinc el Carles Hoder. Carles, estàs per aquí? Vols comentar alguna cosa? Que fa estona que estàs aquí i no d'allò. No, estava escoltant, és tot molt interessant, No, estava escoltant molt interessant, sí. No,
Jo només, el que passa que ja s'ha redundat molt, però sí que potser respecte d'això que diu l'Òscar ara, crec que és veritat que s'ha de fer un pas endavant i ja estic d'acord amb ell en aquest sentit. Això penso que no pot oblidar que ens hem de sentir molt orgullosos del que tenim, no? És a dir, està bé aquesta reivindicació que fa l'Òscar, segurament és una reivindicació necessària, però fem-la, crec que també ho ha dit ell així bastant clar, fem-la molt des de l'orgull, no? Perquè tu al final quan veus que cada any ens reinventem i quan veus que baixa gent com el Gran Canària i el Cabildo i tot això i tu estàs allà una temporada més sense patir, s'ha de donar el valor que se li ha de donar, que de vegades ni nosaltres mateixos no li donem. Amb això no vull dir que no s'hagi de mirar s'hagi de tenir aquesta mirada ambiciosa que diu l'Òscar, però sí que per una altra banda vull reivindicar que ho hem de fer també des d'un punt des de l'orgull, no? I com l'equip, malgrat li han marxat no sé quantes desenes de jugadors, ha sigut el primer en tancar l'equip. Sé la història aquesta d'ara de baixa, no? Però vull dir que al final això també penso que ho hem de posar molt en valor. I també una cosa volia dir respecte del que s'ha dit ara, no? Del tema de la identificació, també estic d'acord, i aquest any potser aquesta temporada una de les coses més complicades que serà és aquest tema de la identificació, no? Perquè al final han marxat jugadors com Dani Pérez o com Steinbergs que portaven ja molt temps aquí. Segurament també han marxat precisament per això, perquè portaven molt temps i també necessitaven ells, segurament, una part de les decisions és que ells també devien necessitar un canvi, no? I això sí que és veritat que és interessant que hi hagi aquesta identificació. Però jo aquest any en aquest sentit, que és una cosa que em preocuparia molt, perquè jo hi crec molt amb això que t'has de sentir identificat amb el club, i més en un club petit com és el Manresa, doncs penso que tenim la sort de tenir gent com el Pierre Oriola, no? Que crec que té capacitat, malgrat estar sol, encarnar aquesta necessitat d'identificació. No? Sí, jo també ho penso. Doncs perfecte, Carles. Jo hi sumaria el Ferran Bassas. Sí, està clar. El que passa que Ferran Bassas el podrien sumar, però el Ferran Bassas en realitat és gràcies al Pierre Oriola i al seu bon joc, però el Ferran Bassas ha arribat també a última hora i sí, té aquesta capacitat de ser, però la identificació amb el club que té el Pierre en aquest cas penso que és remarcable. Deixem obrir un parèntesi ràpid al tema Pierre Oriola. És veritat que ens ha perillat el Pierre Oriola o ha sigut una cosa, un globus sonda que no tenia cap fonament, això? Així, Òscar, tu saps alguna cosa d'això? No. Jo no sé si ens ha arribat a perillar de manera important. Crec que al final, jo crec que el Pierre valora molt que Manresa va tornar a apostar per ell. El Pierre, com sabeu, se'n va haver d'anar a Mèxic l'estiu passat, quan cap equip ACB apostava de manera decidida per ell, amb unes condicions a l'alçada de la seva trajectòria, i al final Manresa és qui el fitxa, i ell també, evidentment, ajuda molt a redreçar el rumb de Manresa, i jo crec que ell ha valorat molt que Manresa el renova abans d'acabar aquesta temporada per 2 anys garantits, amb unes bones condicions. Per tant, és evident que amb la situació que hi ha de falta de jugadors de formació és un jugador que pot haver despertat l'interès d'altres equips com Tenerife, però no sé si, sincerament, crec que no ha arribat a perillar, també perquè ell està molt bé a Manresa a nivell familiar, i crec que a la seva edat també hi ha una mica la sensació de aquí m'han valorat, tinc 2 anys garantits, ara potser no calen altres excursions. Cants de sirena n'ha sentit més d'un, però cants de sirena. I el que passa que el del Tenerife algú ho va explicar. No, jo em vaig acollonir una mica, ho he de dir. Però bueno, si cas, continuem endavant perquè tenim molts més jugadors. Si cas, anem per un dels jugadors que jo penso que està cridat a ser un dels referents d'aquest equip, com és Timmy Allen, 26 anys, ratllant els 2 metres. Podria ser un pivot d'aquests petits, un 4 petit, d'aquests que té un nom en anglès, que ara no me'n recordo. És un jugador que arriba del PAOK, de fer una temporada,
discreta, com si diguéssim, amb el Pau, però que la temporada que va fer l'any anterior va ser molt bona. No sé si va estar amb Trapani. Bueno, això l'Àlex va fer un article fantàstic a la barra, i ara no recordo si era, em sembla que era el Trapani. Sí. No, ell va començar la temporada al Trapani, i llavors el Trapani, per problemes econòmics, van fotre una cosa històrica, que van anar a participar a 2 partits amb 5 jugadors, i l'Alenya no hi era, perquè van deixar de pagar i van marxar tots, partits que es van suspendre al segon quart. I l'any abans sí que ho havia fet molt bé, a Bèlgica, si no m'equivoco. A Trapani ho torna a fer molt bé, o sigui, fa 17-18 punts abans d'aquests problemes. I sí que Pau té menys protagonisme, però també és veritat que arriba amb un equip són els que eliminen el Múrcia a la FIBA Eurocup i juguen la final contra Bilbao, que era un equip amb molts jugadors amb molt talent i té menys protagonisme. Però jo aprofito i jo crec que és un jugador que està cridat a ser, si encaixa bé i tot, dels millors de l'equip, i vull dir que té potencial per ser molt bon jugador. D'estil de joc i físic recorda una mica Moneke, salvant les diferències, però vull dir, no té molta amenaça exterior, però de fora dins és un jugador ràpid, intens, i va bé el rebot també. Vull dir, jo crec que és un dels millors fitxatges que hem fet. Sí, jo, per ser breu, perquè l'Àlex, evidentment, en sap i el coneix, o com a mínim n'ha escrit més que jo, sobretot que la gent tingui clar que és un 3-4, vull dir que jugarà de 4, però és un 3-4, vull dir, no és un 4 i mig, per entendre'ns, i que al final, que això passa molt a Manresa, o sigui, la gent veu les estadístiques i veu les estadístiques del Pau i diu, hosti, doncs jo esperava més, eh? Bueno, doncs no sé què esperava, però no, perquè vull dir, amb tot el carinyo a tothom, que ja ho entenc, que al final la gent, però vull dir, gent que tots som aficionats una mica, no? I no, gent que no li ha vist 3 partits i està dient, hosti, doncs vaya destrampada. I a mi, la gent que el coneix i que ha jugat contra ell i que companys de Grècia i tal, tothom em diu, i gent del club de Manresa, tothom em diu jugador per sobre el nivell de Manresa. I això no vol dir que aquest tio d'aquí un any parlem i haurà fet 15-10. No, estem parlant d'un jugador que probablement Manresa, a principi de mercat, pensava que no hi podria accedir. I per mi això ja és una molt bona senyal a nivell de mercat. Per tant, a mi em sembla un jugador molt interessant, que bueno, jo crec que aquí estem molt acostumats a doncs fitxem un 4 i que sigui Derrick Alston Jr. I al final jo sempre intento defensar molt que el que ha de funcionar és l'equip i no hem de comparar el 4 que teníem amb el que hi havia, el 4 que tenim amb el 4 que hi havia l'any passat. Per mi, Olindi, més enllà dels problemes físics que va tenir i diferents coses, serà un jugador excepcional, i prova d'això és que s'ha anat amb un tros de contracte a Venècia, que és un dels millors equips d'Itàlia. I aquí hi havia molta gent que, perquè ens imaginem que el 4 de Manresa sempre ha de fer 17 punts per partit, doncs potser no se'l va valorar prou, més enllà de que, com dic, va tenir molt lamentablement bastants problemes al llarg de la temporada. A mi em sembla un tros de fitxatge, probablement fins ara, a falta de saber el 2, el millor jugador de l'equip, com a mínim ofensivament. Sí, jo també ho penso. Sí, a més, per lligar amb el que dius, Òscar, això de les estadístiques, clar, si hagués fet 20 punts amb un equip d'Eurocup, és que no hauríem pogut fitxar. Vull dir, clar, aquí al final aquí necessitem gent que no hagi explotat del tot, que tinguin potencial i que aquí explotin, fotin la temporada bona i després ja, doncs, vagin on vagin, no? Però aquest perfil no podem fitxar. A mi hi ha gent de la Lliga que em van escriure i em van dir, hòstia, però d'on ha tret Manresa els diners per fitxar aquest tio? I a la vegada veies missatges de gent de Manresa dient, hòstia, doncs jo m'esperava Devin Robinson. Doncs ja, es veu que no ha vingut Devin Robinson. És una mica per posar l'exemple que a vegades Manresa, lamentablement, no dic que no torni a fitxar Devin Robinson, però hem de ser una mica conscients de Devin Robinson ve aquí perquè jugava a la Lliga de Taiwan, no ho oblidem, aquí és on se'l posen a l'aparador europeu i a partir d'aquí Manresa ja el més normal, el 99% de casos, és que no torni a veure Devin Robinson, que estava guanyant l'any passat una autèntica barrabassada a Saragossa. Per tant, és complicat que aquest tipus de jugadors que venen de fer... Devin Robinson no ha fet precisament una bona temporada, però igualment, jugadors de números, és difícil que vinguin aquí a Manresa després de fer números a primeres lligues europees.
podríem fer una llista de jugadors bastant criticats a Manresa que a la temporada següent han marxat a jugar a Eurolliga. Poder sí. Sí, no, està clar. Cao? Per Cao, exemple. sí. No, jo què sé, o Podian Massa, ara em ve el cap. Sí. Podríem fer una llista, Sí. Bueno, sí. Timmy Allen. A mi aquest jugador també em trobo que és un encert i que la veritat és que vaig quedar parat quan vaig veure que fitxàvem aquest jugador. Un altre jugador, que també el poso sobre la taula, és búlgar, que ens arriba es diu Jordan Minchev. No sé si ho dic bé o què, però bueno, és igual. No sé, el Ramon suposo que el búlgar no el deu tocar massa, però ja em corregirà algú altre. Arriba dels Niners Chemnitz d'Alemanya, té experiència a Bulgària, Turquia, Sèrbia, Hongria... Sí, és un jugador, jo trobo que és un jugador amb moltíssima experiència europea, perquè si mires, ha jugat un munt d'equips, té 27 anys, vull dir que ja no és un jugador de 23 i 24, vull dir que ja té una certa trajectòria, un jugador molt versàtil, vull dir que pot jugar... Aquest sí que és un 4 i mig, no sé si, Òscar, tu ja em corregiràs. No, ja ho dius bé. És un gran defensor, jugador que reboteja, que corre bé la pista, que passa bé, que juga sense pilota, que ocupa la pintura... Bueno, no ho sé, jo trobo que és un jugador supercomplet, no sé. Jo crec que és un jugador... A mi em recorda... Digues. Digues, Òscar, digues. No, vaig molt ràpid. Jo crec que és un jugador que espero que així ho demostri molt sòlid i d'aquells jugadors que quan portem uns mesos o unes setmanes ja veurem que crec que serà un soldat de Diego Ocampo. I al final crec que al final ve, i insisteixo, jo intento no pensar substitueix Steinbergs, però al final, evidentment, el 4 i mig que hi havia fins ara era Steinbergs i marxa i es fitxa aquest jugador. Crec que és un jugador que em va sorprendre el fitxatge perquè crec que és un jugador que ja ha demostrat moltes garanties a nivell europeu per donar una certa solidesa i em va semblar com un molt bon recanvi de Steinbergs que aprofito per, com a mínim la meva opinió personal és que en aquesta última temporada s'havia estancat una mica, potser. Sí, completament d'acord. Vull dir, perquè al final, amb les lesions d'Olinde, amb els minuts, jo crec que va tenir com un aparador per poder fer una temporada a Manresa d'acabar d'explotar i crec que aquesta temporada passada, que era la que estava cridat a fer-ho, per tant, crec que és una posició on, no diré que guanyem amb el canvi, perquè insisteixo que l'equip s'ha de jutjar de manera completa, però em sembla una aposta molt, que em fa molt bona pinta. A mi, perquè la gent el situï una mica més, em recorda d'estil de jugador a Emir Sulejmanovic, el que ha fitxat la penya ara que estava a Unicaja, i crec que és d'aquests jugadors que fa millor l'equip sense necessitat de brillar ell, o sigui, sense necessitat de fer 15 punts, 10 rebots, però és d'aquells que quan està a pista l'equip juga millor. I jo crec que l'estil de joc que tenim nosaltres encaixa a la perfecció tant de 4 com de 5 en moments puntuals. Sí, completament. I no és un jugador alt, és un jugador que fa 2,05. No sé si són 2,05 reals o què, però que Déu-n'hi-do. I aquest, perdona, quan era jove el va fitxar Fenerbahçe amb un contracte de 4 o 5 anys, quan era molt jove ell, perquè realment com a jove era un tio molt prometedor a nivell europeu i el va fitxar el Fenerbahçe d'Obradovic, que va guanyar l'Eurolliga. De fet, té 2 partits d'experiència a l'Eurolliga, en pocs minuts, però bueno. Vull dir que era un tio amb molt potencial i que al final no ha arribat a complir tant com prometia, però s'ha acabat fent un lloc al bàsquet europeu. Ve de jugar a Eurocup, de fet, també. Sí, a mi un jugador que també trobo que a mi em dona molt bona vibra, aquest, el Jordan Minchev. Voleu afegir alguna cosa més o ja presento el següent? Sí, jo, Ernest, a mi em sembla un dels jugadors de mercat, que si valorem el mercat en global, a mi em sembla que hem fitxat jugadors que la majoria no ens esperàvem en positiu. Em sembla que és un dels jugadors que menys ens esperàvem que fitxéssim, no? Perquè és un jugador comunitari, que això és molt important per l'ACB també, i que a més té aquest bagatge d'Eurocup que comentàvem, no? I és un soldat, com bé dèieu, no és excel·lent amb res, però és un 7 amb tot i és un 7 molt alt. Aleshores,
per un complement que ha de ser aquest 4,5, crec que és un jugador perfecte. Llavors veurem com s'adapta, no? Però dintre de l'esquema fa un fit perfecte el que es busca amb aquesta posició de 4,5. Sí. Si cas anem seguint, perquè si no se'ns farà tard, eh? Ja portem quasi una hora i encara queden alguns jugadors. Si voleu afegir alguna cosa més o tiro? Tiro, eh? Endavant. Tiro, eh? Tira. Mireu, ara ja ens anem cap aquí a casa, cap a Girona. Un jugador que arriba de Gran Canària, 209, 28 anys, Eric Vila. Un jugador amb 4 temporades d'experiència de Lliga Endesa, arriba de Gran Canària i ve d'una temporada d'uns 3 punts i mig i quasi 2 rebots per partit. A mi és un jugador que trobo que jo vaig pensar que era un jugador Manresa total, és a dir, d'aquests jugadors que Manresa li fot la canya perquè és de català, que ve d'una temporada just una mica així, saps? I que ens aportarà, doncs, ens obrirà el camp, no? Un jugador que ens dona tir des de fora, pot obrir les defenses, que juga bé el pick and roll, que, no sé, com el veieu? És alt? Jo crec que al final és un jugador versàtil que pot jugar en aquestes dues posicions del 3 i el 4, que això, evidentment, va molt bé, no? De jugadors que puguin ocupar diferents posicions i puguin donar aquest avantatge al Diego. Sí que és veritat que quan juga de 3 no és un 3 amb un gran tir, per entendre'ns. Com a 4, sobretot en perfils més físics, li falta físic, però sí que crec que és un jugador una mica en línia amb el que deies, que al final, jugador català que coneix la Lliga, crec que ha entrat molt bé de preu, per entendre'ns, vull dir, crec que ha sigut una bona operació de Manresa, que Diego l'ha prioritzat bastant pel seu coneixement de la Lliga. Crec que algú que coneix la Lliga a vegades, d'inici ja et dona moltes coses, crec que és diferent perquè són més veterans, però el Pierre i el Ferran han donat moltes coses precisament per conèixer la Lliga i que es va prioritzar el seu fitxatge respecte potser a alguna altra aposta, perquè, com dic, no serà un dels jugadors, evidentment, més ben pagats de la plantilla, precisament per això, perquè d'inici ja donava un present, no?, de ser un jugador que coneix la Lliga. Jo crec que si l'Eric, que no dubto que és així, ve aquí amb ganes de reivindicar-se, de dir, hòstia, a Manresa puc tenir el meu espai, tenint dues competicions i això, crec que va bé, que si Eric Vila l'any passat a Gran Canària hagués jugat 18 minuts per partit, doncs una mica el que deia l'Àlex abans, no estaria a Manresa perquè Manresa no hagués pogut fitxar-lo per poc que hagués fet una mica o hagués tingut més impacte. Per tant, em sembla una bona aposta, que es va fer en un moment on feien falta jugadors de formació, per això també es va fitxar en el seu moment el Rodrigo Seoane, que finalment es va cedir, perquè va haver-hi un moment que amb la no renovació de Ferran en aquell moment, s'estava amb dues operacions alhora, que era l'intent de renovació de bases i a la vegada intentant portar Dani Garcia, sabent que només en volies fitxar un. I a la vegada, pensant que si cap dels dos acabava fitxant, es va fitxar Rodrigo Seoane per garantir-te que a nivell de cupos, a nivell de jugadors de formació, no tindries problemes. Com al final es renova Ferran Bassas, es va cedir al Rodrigo Seoane. Per tant, em sembla una bona aposta i crec que dependrà molt d'ell de dir, hosti, estic en un any a Manresa per reivindicar-me, per demostrar tot el bàsquet que tinc dins i soc moderadament optimista amb el seu fitxatge perquè crec que és un jugador que a Girona tenia clar què podia fer i què no podia fer i crec que si ve amb aquest xip i amb aquesta gana a Manresa pot donar un bon rendiment. I jo crec que aquí has donat en un punt molt important, Òscar, que és això dels jugadors cupo, perquè quan ja intuïem a final de la temporada passada que no quedaria ni el Tato, que marxaria absolutament tothom, perquè ja s'intuïa a final de temporada que això passaria, estàvem tots patint pel cupo. I què passarà amb el cupo i com ens obligarà això a l'hora de reestructurar la plantilla. I crec que aquí sí que s'ha de reconèixer que el treball que ha fet el Biel Colomines és extraordinari i aquest jugador ho demostra, no? El fitxatge de Vila ho demostra perquè realment s'ha solventat el tema dels cupos de manera, jo diria, magistral i extraordinària, no?
Sí, jo ho penso també. De fet, Biel Colomines ja hem demanat hora, és com ja per tenir-lo, si pot ser, encara no hem concretat del dia, però podria ser la setmana que ve o l'altra, aviat. El dia 18 farem la presentació en directe de tota la plantilla que es fa a la mútua. Tindreu aquesta possibilitat, també. Val, doncs jo anava malentès. Jo pensava que la pensaven... Demà és el càsting, Ernest. El càsting aquest per 11... demà fan el càsting aquest que 11 persones que s'han sí. apuntat a veure qui farà la pretemporada, persones amateurs, a veure qui farà la pretemporada. Quants s'han apuntat? Tinc entès que 11 persones. Bueno. Sí. Bueno. Hòstia, no arribem ni a 1.000 eurillos, O sigui, el que passa que a mi em sembla sorprenent que hi hagi 11 persones que s'apuntin a això. Vull dir que jo ho trobo un mèrit extraordinari, no? No, jo trobo moltíssima gent. Jo pensava que s'hi apuntat menys, la veritat. Perquè dic, hosti, ja només faltaria que l'amateur acabés fitxant per la propera temporada, llavors ja seria la bomba, això, no? Sixto ens ho firma, això, Vamos, però ràpid. De fet, va venir una prova per un mes i ara guanyarà 10 quilos en 3 anys, o sigui que ja m'enteneu. De tota manera, em sembla una operació extraordinària i molt divertida que hagin decidit. Sí, està clar. No, està bé fer coses així, fer coses diferents i que això està molt bé. Vaig seguint, perquè tenim més jugadors, clar, amb tanta gent nova. Tenim un jugador que ens arriba de Polònia, una escorta que ha jugat fins ara al Rostock Seawolves alemany, que es diu Lukas Kolenda, que és un internacional per Polònia, que ve de fer una bona temporada, amb 10 punts, 2 rebots i 2 assistències, que va jugar a la FIBA Eurocup, si no recordo malament. I és un jugador esquerrà total, o sigui, és el que és esquerrà, d'aquests que total. Un jugador, que jo tinc... És base escorta, no? Em sembla que pot jugar de 1 i de 2. Juga molt bé el pick and roll, penetra fantàstic, tira després de bot molt bé, i és un jugador per penetracions, no? Sobretot per trencar les defenses tancades. No sé, a mi la veritat és que aquest jugador s'acaba de casar, perquè l'he seguit, el vaig seguint per Instagram i amb una senyora fantàstica i... Això és molt dolent. Suposo, no sé, jo em sembla que arribarà content. En tot cas que se'n vagi cap al 2, perquè si ha de tirar cap a l'1 té una mica xungo, té pelut, Sí. En definitiva, què en pensem? Com el veieu, aquest, el Lucas? Sí, a mi m'agrada. Jo crec que és... Hòstia, és un jugador... Foli, Àlex, tu que... No, foli. Jo aniré ràpid. Jo diria que és crec que serà el meu jugador preferit a final de temporada. I no l'he vist jugar, Jo crec que és un fitxatge molt interessant. Crec que és un jugador molt fi, d'aquests talentosos, d'aquests que entren pels ulls, no? Que això a Manresa, abans que dèiem això, a l'aficionat li agrada. Per mi hi ha un dubte només a nivell físic. Crec que és un jugador molt, com deia, molt fi en el seu joc, però em crea certs dubtes en una lliga tan exigent físicament com és l'espanyola, com respondrà als contactes, ara que tu deies, Ernest, les penetracions, no és el mateix penetrar a la lliga andesa que altres llocs. Crec que és un jugador que l'únic asterisc que hi tinc és l'aspecte una mica físic, a veure com pot respondre, però vaja, em sembla a priori un molt bon fitxatge d'un jugador que és internacional amb la seva selecció i que contra Múrcia, per exemple, també li he vist fer partits de molta anotació. És un jugador que davant tinc pocs dubtes que ho farà bé, em crea dubtes a nivell físic, especialment en defensa, però vaja, evidentment, si fos bo davant i darrere ja d'inici, doncs tampoc l'hauríem pogut fitxar. Jo, sense conèixer-lo gaire, tant com el coneixeu vosaltres, però veient el seu currículum, em fa la sensació que aquest serà el jugador que l'afició haurà de tenir, especialment a les primeres jornades, paciència. Perquè caldrà tenir paciència, perquè pot acabar sent el jugador preferit de l'Àlex, m'apunto i m'encanta,
però també estic segur que caldrà tenir paciència, perquè és aquests jugadors que després, quan arriben a l'ACB, hosti, això és diferent d'on havia jugat jo, no? I això passa a l'ACB. Bueno, sí, però de fet aquest jugador ha jugat a la Lliga Alemana també, Vull dir que, que Alemanya que tampoc és una lliga tampoc és una lliga d'aquestes de... No, que no es fan carantonyes, no. Tampoc és la lliga de Taiwan, saps què vull dir? Sí, estic d'acord. Però tinc aquesta percepció, que és d'aquests que, ostres, sobretot és important que el Congost, amb aquest jugador... Home, tant de bo em tapi la boca i el primer dia faci el partit de la vida, no? Però temo que serà un jugador d'aquests que caldrà tenir la paciència necessària perquè pot acabar sent un jugador molt interessant. El primer dia ja serà el biomassa Poal. Això jo ja tinc la sensació Espero. Tant de bo. Li donarem un biomassa Poal només entrar. Bueno, en definitiva, voleu afegir una cosa més o vaig seguint? No, jo crec que té molt talent ofensiu i que crec que sobretot té un tir de 3 molt ràpid, una mecànica rapidíssima, a la qual cosa, si l'equip l'adapta bé i s'adapta bé, tot i que jo també tinc aquest dubte físic que comentava l'Òscar, crec que ens podem divertir molt amb aquest jugador. Molt bé. Doncs seguim endavant. El proper jugador, un alè, amb passaport, si no recordo malament, no sé si ja em corregirà, no sé si és sud-africà o... Nigerià, nigerià. Chibuzo Agbo. Un jugador... defensiu, però que també tira de 3, que surt bé dels bloquejos, que corre, que a nivell pel nostre ritme de joc ens encaixa, que no sé, com el veieu aquest? Aquest no l'he estudiat massa. Jo crec que ve del Cholet francès. Sí, jo crec que és un jugador... No dic que la gent hagi de tenir paciència, perquè crec que és un jugador que s'adapta molt bé a l'estil de joc de Manresa, més enllà de que, si no m'equivoco, l'any passat va ser el seu primer any fora de... el seu primer any a Europa, a Cholet. No ho ha fet malament, però evidentment tampoc ha rebentat la Lliga francesa, però sí que crec que és un jugador que, amb la marxa de l'Àlex Reyes, ens pot donar aquest tir de 3. Són jugadors diferents, evidentment, molt diferents. Hem de tenir en compte que l'Àlex Reyes l'any passat, en el seu segon any a Manresa, va jugar a un nivell espectacular. Per tant, sí que crec que és en una posició on la gent sí que haurà de tenir un punt de paciència de pensar que un jugador no substitueix a l'altre. Crec que és un jugador amb bona mecànica, amb bon encert de 3 punts, amb bona amenaça, però, evidentment, amb menys recursos que Àlex Reyes, sense el seu coneixement de la Lliga, i que és una posició en la de 3 on, per exemple, crec que era molt interessant, i crec que si s'acaba fitxant un jugador que pot jugar en aquesta posició també, doncs era molt interessant que Colby Jones pogués jugar minuts de 2, però també molts minuts de 3, no? Perquè és una posició que probablement... Per la gent en general, quan tu veus el dibuix, si poses els jugadors per ordre, pot semblar una mica coixa, no? Perquè veus allà a Agbo i a Tamba, no? Que ara en parlarem. Bueno, jo crec que al final, com l'equip té diferents jugadors versàtils, probablement no és la posició on tenim un jugador més diferencial. A l'1 tens Hugo Benítez, al 2 esperem tenir un bon jugador nord-americà, al 4 Timi Allen i al 5 Ongenda, doncs probablement la posició de 3 no serà la més atractiva en quant a punts, però crec que és un jugador interessant i que el Biel és un molt bon coneixedor del mercat, però el tinc per un gran expert en la Lliga francesa i crec que si se la va jugar amb ell, i a més en un moment també bastant prematur de mercat, valdrà la pena. Sí, ja li de preguntarem. Jo crec que en aquest sentit que dius de... Digues. No, jo anava a dir que en el sentit aquest de la paciència que deia l'Òscar, jo crec que la gent tindrà paciència perquè almenys jo la sensació que tinc amb la reacció dels aficionats, crec que se'n parla poc, crec que és un fitxatge que ha passat bastant per alt. No sé si perquè va ser molt d'hora al mercat, perquè va ser una època que van haver-hi 2 o 3 fitxatges seguits i perquè després ha arribat Jones, Allen, jugadors més que trempen més, però crec que
crec que la gent no té tantes expectatives com té amb altres jugadors, i crec que això li pot jugar a favor precisament pel que deia l'Òscar. Estic d'acord, Potser a mi em pesa que, sobretot quan va marxar Ovalo, quan la gent ja va veure que marxaria, jo tenia moltes preguntes de gent dient-me, bueno, però el 3 vindrà algú, no, per Oval? D'alguna manera amb la reflexió de dir el nostre 3 titular no serà Agbo, no? Doncs no vull dir que sí serà el titular o no, però sí, el 3 hi ha Agbo i no s'ha fitxat cap jugador d'alguna manera, com dèiem, més diferencial, més de realitat. Per tant, jo crec que de les 5 posicions una mica, quan fem titulars, suplents i aquestes coses que agraden tant aquí al Grada Space als aficionats, però tan poc als professionals, però també ens agrada fer-ho, al final potser és el jugador dels 5 inicials, si es pot dir així, menys atractiu, però estic bastant d'acord que, crec que és un jugador que pot funcionar i que en un context com és el de Manresa m'encaixa molt bé. A mi m'agradaria fer Digues, Aleix. Que m'agradaria fer un matís amb això de la posició de 3, perquè històricament, almenys els últims anys, mai ha sigut la més fluixa, entre cometes, sempre. Traient que Àlex Reyes aquest any ha explotat, però tampoc venia de fer una temporada super bona a l'anterior. O sigui, va fer una temporada correcta, però no va fer el que ha fet aquest any. I els altres anys, hem tingut Valtonen, no hem tingut tresos super potents. Jo crec que Chibuzo Agbo és això, passarà per sota del radar, i crec que amb el que ha demostrat a França, crec que li podem donar una bona confiança de que pugui ser el 3 titular, tot i que a mi això de titulars i suplents, menys amb el Diego, no m'agrada massa. No, està clar. No, i a més, jo crec que ha jugat a Europa, També Xoler, em sembla que va participar a la Basketball Champions League o Eurocup, o... Sí, Champions. Que té experiència europea, vull dir que és un jugador també que està acostumat a jugar a les competicions, vull dir que a mi m'encaixa també aquest jugador. M'encaixen tots, jo també me'ls miro molt carinyo tots, també és veritat, però bueno, anem al proper, i no sé, jo diria que dels nous, ja que és l'últim, un jugador espanyol, no sé si és de Córdoba, em sembla, o ara parlo de memòria, que ve de 2 temporades a la NCAA. No, perdona, 2 no. Ha passat 5 anys al bàsquet universitari dels Estats Units. Arriba després d'això, amb unes mitjanes de quasi 8 punts, 7 rebots i una assistència i mitja i una recuperació i escaig, amb 28 minuts de joc, vull dir que ha jugat bastant allà, que es diu Pablo Tamba. 22 anys, molt jove, 2-0-1, i Òscar, com el veus aquest? Doncs amb aquest seré ràpid. Jo crec que amb aquest la paraula soldat és la que surt al diccionari quan busquem Pablo Tamba. Vull dir, és d'aquells jugadors que crec que connectarà molt amb Diego, segur, i amb el Congost també. Crec que és un jugador de poques virgueries, vull dir, sap fer 4 coses, però les sap fer bé. Crec que és un jugador que donarà molta lluita, molta entrega, d'aquests jugadors que connecten molt bé amb la idiosincràsia, no? I amb l'ADN Manresa, i crec que és un jugador que la gent ha d'esperar això d'ell, no? De que sigui un jugador d'equip, que vagi a totes, que es tiri per cada pilota i que tingui en compte d'això, que ve d'estar als Estats Units i que ve amb tota la gana del món i això, però que no està cridat. Pablo Tamba no acabarà la temporada amb 10 punts per partit, no? Llavors, crec que és un jugador que a mi em fa molt... En aquest punt d'embolcall de jugadors de formació que es van fitxar al principi, que va haver-hi un moment que era en plan, comencem ja a fitxar també els que d'alguna manera han de ser més diferencials, però crec que és una bona aposta i tinc moltes ganes de veure'l, i crec que és un jugador que com dic, enganxarà molt bé a la gent de Manresa. Aquest jugador, jo crec que és d'aquests jugadors que, a diferència, per exemple, dels Sants Superis, que ara ha tornat, però els que marxen cap allà, aquest representa que ja torna, no? Vull dir, aquest és dels que ja ha estat allà, i ara aquest va marxar abans de que hi hagués... Va marxar abans de que hi hagués tot això dels drets dels jugadors, per això, diguéssim, sí. O sigui, no va marxar per una oferta econòmica molt gran, sinó que el seu germà havia sigut... Sí, el seu germà, que és més gran que ell,
els dos havien estat a la cantera d'Unicaja i el seu germà, diguéssim, que, com ho explicava ell en una entrevista, que s'arrepentia com d'haver anat als Estats Units i el va convèncer perquè anés a provar, però en un moment que era més, bueno, molt menys habitual i molt més complicat. A mi com a jugador em recorda una mica el perfil de Moussa Sagnia, en el sentit de que és un tio molt físic, que pot ajudar molt al rebot, córrer al contraatac i en atac poca cosa més. Haurà de millorar el tir de 3, però com deia l'Òscar, jo crec que és un perfil que encaixa i que tots els equips necessiten. Sí, jo de fet... perdona, Òscar. No, perdó, només una cosa, que és un jugador que com la NCA acaba abans, ja va estar molt a prop de Manresa, altres equips de la Lliga Espanyola, abans d'acabar la temporada passada, que van haver-hi fitxatges de jugadors per lesions i això, doncs després de la Copa del Rei, quan va acabar la temporada als Estats Units, de poder entrar ja en algun equip i al final s'ha esperat també a l'estiu i ha acabat fitxant per Manresa. Però és un jugador que diferents equips tenien en el radar, precisament per això, per la seva condició de jugador de formació i perquè és un jugador també que pot jugar al 3, pot jugar al 4, insistim, serà més decisiu per la seva entrega, pels seus rebots, és una bèstia anant al rebot, per això dic que crec que és un jugador que amb aquest objectiu que té sempre els equips de Diego Campo, no? Aquest Quitxanas Manresa d'anar sempre al rebot, especialment ofensiu com a bèsties, crec que és un jugador que s'adequarà molt a l'estil de joc. Sí, jo que he estat revisant jugadors de mercat, és un jugador que tenia vigilat i just abans, el dia abans que tragués la informació el Dani Aguilar, el vaig donar Esport i Punt, el jugador com a perfil i mira, l'han acabat fitxant perquè em sembla un jugador perfil Ocampo total i que crec que no és un 10 en res, però és un 7 en tot, sobretot defensivament és un elit. Jo, per comparar jugadors, l'Àlex ha dit Moussa Sagnia, jo també em quedaria amb Isaac Nogués, que és més un 2 que un 3, però és un perfil així, no?, de perro de pressa, que es diu en castellà, no? I crec que aportarà moltíssim i sobretot cupo, que és molt important. Doncs molt bé. I tenim un altre jugador que em sembla que està més enfocat per deixar-lo que jugui en l'equip U22, que és un jugador, és espanyol, diria que és espanyol, però amb arrels, no sé si són nigerianes o no ho sé, la veritat, que es diu Michael Enabulele, com una inversió de futur, se l'ha fitxat. Un jugador gros, molt gros, 2'06" i molt jove, 20 anys, que la temporada passada va estar a segona FEP i que ha estat jugant amb Espanya i que, no sé, jo no conec, no conec gens aquest jugador, o sigui, no sé pas. Tu, Òscar, el coneixes, el Michael? Sí, el conec perquè més segueixo bastant la segona FEP, especialment el grup on aquest any jugaran el Bisbal Bàsquet i el Prat, els equips catalans, i és un jugador interessant. Jo crec que, sense entrar gaire en perfils de jugadors, però m'agrada com s'està treballant amb planter a Manresa, crec que és una bona aposta, més un jugador interior, potent, que ve de fer-ho bé a una lliga ja professional com és segona FEP. Veurem com li va amb el sub-22, però em sembla una aposta interessant. I destacar també 2 fitxatges més a nivell de planter, on crec que s'està treballant molt bé el Biel, el Nacho Juan també com a entrenador, també la resta de l'estaf, que s'han fitxat aquesta temporada, el Gustav Dreger, i també, que ahir ho explicava el club, o el va destacar, però crec que no s'havia anunciat, el Ryan Vincent, que està a l'europeu sub-16 a Romania amb la selecció espanyola. Crec que amb el planter s'està aconseguint reclutar talent de nivell molt important per ser Manresa. Diria que per sobre del que seria Manresa, i crec que, vaja, tot i que avui estem parlant molt de primer equip, val la pena destacar-ho. I cuidado un Dreger, no ens estranyi que tingui, no diré bastants minuts, però algun minut a l'equip, perquè Déu-n'hi-do l'europeu que s'ha marcat. Hi ha molta gent que m'ha dit que aquest jugador
a la que el vegi Diego el veurem... Segur que acabarà tenint minuts amb el primer equip. Segur que dependrà de moltes coses, però tothom em diu que és per això dic que em sembla especialment valorable que el club sigui capaç de reclutar joves promeses espanyoles de molt bon nivell i també jugadors europeus de molt bon nivell. Sí, i a més en la posició de 3, que és el que comentàvem ara, no? Que si hi ha forat a l'equip és perfectament a l'encàs de Dreger, però amb molta calma. Doncs pràcticament ho hem repassat tot. També recordem que torna Hugo Benítez, val? Perquè jo quasi és com un fitxatge més, perquè, bueno, vull dir, perquè l'hem vist, el vam veure, no sé, tu, Carles, te'n recordes quan es va lesionar, però... Sí. Vull dir... Home, a mi Hugo Benítez m'agradava molt i penso que a tothom ens agradava molt. El que passa que va tenir la desgràcia d'aquesta de la lesió, però, ostres, un base amb una projecció i jo crec que, bueno, pel que ens m'expliquen, doncs ha estat fent un treball molt interessant per recuperar-se, no? I per tant un base amb molta qualitat, vull dir que... Sí, estaríem parlant que l'Hugo és el titular, no? Podríem dir? Sí, jo crec que sens dubte, i de fet crec que és un jugador que se m'entengui bé, però probablement si hagués fet una temporada completa a Manresa, sense lesions i sense problemes, crec que hagués sigut molt difícil retenir-lo. De retenir-lo, segur. Seguríssim. Però bueno, vull dir que l'esmento perquè també és un jugador que també fa tant temps que no el veiem que pràcticament serà com un jugador nou. Jo crec que aquest any també... Home, i sobre... Perdona, Àlex, no, deixeu-me apuntar només que serà molt important veure el rol, quin paper té Ferran Bassas, perquè crec que s'ha apostat molt fort per la seva continuïtat, perquè també així ho requeria l'equip a nivell de jugadors de formació, però també hem de tenir clar que sent un jugador que ha aconseguit canviar-li bastant la cara a l'equip o que ha ajudat molt en la segona part de temporada, no? Que ha estat molt clau per Manresa, però hem de tenir present que ho ha fet tenint un rol de jugador molt principal. Llavors, vull veure, crec que un dels grans reptes d'aquesta temporada, tot i que hi haurà minuts per tothom i tot plegat, però al final el Ferran ha jugat amb una soltura que és el seu joc habitual, però no hi havia Hugo Benítez. Llavors, bueno, tant de bo mantinguem a tothom sa, no? I puguem veure, però sí que és veritat que un dels dubtes que tinc és veure el Ferran jugant amb Hugo Benítez, perquè crec que la situació canvia bastant. Però per mi hi ha una cosa important, Digues, Carles. No, que jo deia que Ferran Bassas, a més jugarà un paper important. És veritat que s'haurà de reubicar, però jo crec que Ferran Bassas, Diego, li té molta confiança. Sobretot és un jugador que porta en els moments... Hi ha una cosa que tu deies abans, em sembla que parlaves de conèixer la Lliga, no? Això és un intangible, que hi ha moments que es necessiten jugadors que coneixen la Lliga i que saben què passarà. I després, per mi, hi ha una altra cosa, que és aquest tàndem que s'ha generat Pierre Oriola-Ferran Bassas, que és molt important, no només a la pista, sinó fins i tot fora de la pista. Per tant, Ferran Bassas jugarà un paper clau i importantíssim aquesta temporada, n'estic totalment convençut, més enllà dels minuts que jugui i dels partits finals que ens guanyi, que ens guanyarà més d'un. I jo afegeixo una cosa que no Perdona, Àlex. Afegeixo una cosa que no tenim molt en compte, que és veure a Hugo i Ferran junts a pista, és una cosa que el Diego va provar ja. Ja, bueno, en defensa en moments... És veritat, tens raó, però jo crec que en moments molt puntuals poden conviure junts i no ho descarto, però tens raó que físicament els dos tindries un problema, però sobretot en atac crec que poden conviure bé. Sí, o en finals de partit. Jo crec que l'Òscar, no sé si Òscar, si ho encerto per on vas, perquè és a mi el dubte que em genera també des de que vam fitxar a Rafa Villar el paper de Bassas, que és una mica l'esquema de plantilla que tenien a l'Andorra quan el Bassas marxa, que era un base titular, que en el seu cas era l'Evans, i aquí és el Benítez, i un base més físic defensiu, que era el Rafa Luz, i aquí és el Villar. I llavors el Bassas quedava com una mica com a tercer base. Jo crec que aquí no passarà, perquè a diferència de l'Andorra del Plaza,
Aquí tothom té minuts i hi ha rotacions molt ràpides, no hi ha ningú que jugui 30, però sí que jo crec que el rol, el que dèiem abans dels timings de mercat, no? Vull dir que tu tens una idea i el mercat et fa anar-te adaptant a aquesta idea, no? I quan tu renoves bases, jo crec que és amb un paper de segon base claríssim, i et surt l'oportunitat de mercat del Rafa Villar i, ara han de conviure, no? Que jo tinc l'esperança que funcionarà i lligat amb el que deies tu, Carles, jo crec que és primordial tant el Ferran com el Pierre dins el vestidor. No només a pista, sinó a integrar els que venen nous, els que no coneixen la Lliga, no coneixen els àrbitres, no coneixen la ciutat, no coneixen el club. Aquest paper que feia el Dani Pérez, que feia el Guillem Jou abans, ara hem quedat una mica orfes i jo crec que el Pierre i el Ferran seran claus en tota aquesta cosa que els aficionats no veiem, però que afecta el rendiment dels jugadors a la pista. Això és evident, això serà així. I respecte de Ferran Bassas, jo també penso que hi ha moments durant la temporada o fins i tot en els partits que hi ha jugadors que tenen unes capacitats de fer lectures molt millors que les altres, no? Que saben llegir millor el moment de partit. Això li passava, per exemple, al Dani Pérez, no? Que hi havia moments que, a part de ser molt bo, doncs, sobretot tenia capacitat de llegir els moments del partit d'una manera molt més ràpida que la resta. I jo crec que això, el Ferran Bassas, és una de les coses que portarà durant la temporada. Davant de bases que segurament que ho acabaran sent com el Villar i tot això, no? Però que ara en aquests moments la capacitat de lectura del partit de Ferran Bassas pot ser primordial en molts partits i en molts moments de la temporada. Sí, i que hi haurà lesions segur. Correcte. A més, això. Hi ha una cosa que em fa ser molt optimista i a mi m'agrada molt, i mira que jo normalment no és que sigui pessimista amb el Manresa, però sí que és veritat que molts cops em poso la bena abans de la ferida, quan l'Àlex sempre ens demana la porra a principi de temporada, no? I jo sempre poso Manresa 12è i això, la gent diu, hosti, però no ens veus a playoff? Dic, doncs no, a playoff no ens veig, no? Però normalment m'equivoco tirant massa per baix, però hi ha una cosa que és Diego Campo, com a entrenador, ha trobat el seu lloc a Manresa. Manresa li ha donat moltes coses, ell està aportant moltes coses, se l'ha deixat treballar molt i la fórmula funciona. I mantenir dos jugadors que, si físicament estan bé, coneixen tant la Lliga, poden liderar el vestidor en tots els sentits, com deia el Carles, com són el Pierre i el Ferran, a mi em donen moltes garanties, perquè parteixes amb uns ciments des de la modèstia, però sabent que tens uns valors que, sobretot físicament, en el cas dels jugadors, si aguanten, tens moltes... No tens res garantit, però sí que tens jugadors molt sòlids per una lliga que al final és molt complicada per jugadors molt bons, però que aterren en una lliga nova, i crec que haver-los pogut garantir i renovar Manresa és molt important. Sí, i a més el que dèiem abans, que sí que no s'ha de parlar de titulars i suplents, però vull dir, l'any passat vam acabar la temporada amb Bassas i Pierre de titulars, i aquest any, en principi, parteixen de suplents. Llavors, com dius tu, és un luxe tenir una segona unitat amb jugadors que coneixen la Lliga i amb rendiment assegurat. Vull dir, al final, a l'Ongenda no saps què farà, l'Àlex no saps què farà, però el Pierre i el Bassas tu ja saps el que et faran. Vull dir, no et fotran 30 punts, però tu saps el que t'aportaran i és una assegurança. I això, amb una plantilla tan nova i amb una temporada tan complicada, doncs és comences el que dius tu, amb la base feta almenys. És que a mi em diuen a l'abril que tindrem un tàndem de bases i pivots. Benítez, Ongenda, Ferran, Pierre, i et dic que estàs boig. O sigui, les capacitats dels titulars i dels suplents és molt alta tenint en compte els recursos que té Manresa. Una altra cosa és que Ongenda no s'adapti bé, que esperem que no, i que s'adapti perfecte, però el sostre de l'equip pot ser molt, molt alt. Bé, ja ho veurem. Tant de bo sigui molt alt. A veure, ja portem quasi una hora i mitja. Carles, ens volies comentar cosetes, no? Que teniu coses pensades de cara a aquesta... No, només hi ha un tema d'un jugador que sí que m'agradaria dir. Alerta amb el Geri, el Gerard Fernández. Sí, senyor, ens el deixàvem, tu. Aquí és el de casa i està fet un europeu brutal i aquest tio l'hem de cuidar molt, perquè a més ell fa l'aposta per Manresa i per tant a tope amb ell, que és la casa.
El Gerard, a més, ha fet un europeu fantàstic, vull dir que, escolta, aquest ha de ser, a veure si té minuts i pot anar creixent. És el jugador de la identificació, que abans no sé qui parlava, em sembla que era l'Òscar, no? Hosti, és el jugador amb el que ens hem d'identificar, no? Està clar, bueno, de fet, és el Manresà de l'equip, No, doncs, jo dir-vos, sí, que em deies que el dia, la presentació de l'equip es fa cada any a la Mútua, jo crec que el 17 ja comencen a treballar, però la presentació es farà a la Mútua com cada any. Aquest any habitualment es fa al matí, aquest any extraordinàriament es fa a la tarda, i ja us puc dir que la donarem en directe pel ganxo, és a dir, que la roda de premsa aquella que Diego Camp, que li traslladarem totes aquestes preguntes o aquests dubtes que han anat sortint avui, doncs ho podrem viure en directe a través del ganxo el proper dia 18, que ara sé que és dia 18 i ara em sembla que s'escau amb dimecres, pot ser? Dimarts, Doncs el dimarts a 6:45 començarà la presentació. Nosaltres, com sempre, estarem una mica abans dient alguna tonteria que altra. Però bueno, penso que és interessant, perquè a més és un hàbit habitual, és un hàbit del Manresa presentar-se en aquesta jornada, que trobo que està molt bé, perquè no tots els clubs ho fan. I, bueno, és una bona oportunitat, doncs, per veure la cara i per veure també les opinions d'aquests jugadors, que la majoria estaran ja a Manresa. I que important és la pretemporada. I, home, em sap molt greu pel Pierre i pel Ferran, però que es pugui tenir el Pierre i el Ferran tot l'agost i que no marxin tants jugadors a competicions europees. No sé quants marxaran a la finestra. No sé si tu saps, Òscar. No, perquè tenia controlats això, que no marxaven els espanyols, diguéssim, el Pierre i el Ferran, que han anat a altres, l'Àlex Reyes ja no hi contem tampoc, però no tinc controlats els altres ara. Ho dic perquè és important, una pretemporada sense el destorb d'aquesta finestra, que és horrorosa, aquí al mig d'una pretemporada, treballar la pretemporada, perquè la pretemporada és molt més important del que sembla. Bueno, si es pot tenir tot l'equip al complet durant tota la pretemporada, penso que és veritablement molt important. Molt bé, Carles, perfecte. Doncs mira, jo també us volia comentar un parell de coses. Una, que no sé si sabeu, però l'any passat ens vam formalitzar com a entitat a la Grada d'Animació, ja som una associació, i des d'aquí doncs, fer una crida a tothom qui vulgui ser soci o amic de la Grada, que pot ser-ho, entrant a la web de la gradaanimació.cat, allà teniu tota la informació, que sereu molt benvinguts. Diferenciar el que és ser membre de l'associació de tenir carnet de la Grada d'Animació al pavelló, no té res a veure una cosa amb l'altra, no confonguem. Llavors, una altra cosa, des de la Grada hem impulsat un tema d'un car sharing, que es diu Gradacar, de cara als partits que juguem fora de casa, que, doncs res, les persones que vulguin, jo què sé, la típica persona que se'n vol anar a veure un partit a Badalona i va sol al cotxe i d'altra gent que vol anar al partit i no té vehicle per anar, doncs hem impulsat una aplicació per posar en contacte aquestes dues persones i que es pugui muntar un cotxe per anar als desplaçaments. Brillant, ho trobo brillant, de veritat. Jo crec que és una cosa que pot anar bé, pot funcionar i que pot servir, no? I el dia del Sant Julià, el primer partit contra la Penya a Sant Julià de Vilatorta ja està activat. Ja està actiu, Si entreu a la web, gradaanimació.cat, ja veureu que a la pàgina principal ja hi ha el formulari per inscriure's. Tant si ets conductor, que demanes gent que en places, com si ets un passatger que no tens vehicle i doncs podeu apuntar-vos. Què més? I ves dir-vos que tenim que avui ha estat possible també gràcies al suport d'Autoescola Gènesi, que és un dels amics col·laboradors. Mica en mica anirem tenint algun amic més, però de moment tenim Autoescola Gènesi, que des d'aquí donar-li les gràcies. Doncs res més. Òscar, ja que estem a públic, deixa'm permetre'm una cosa, la Lliga Catalana també la farem tota sencera, a través del ganxo. Perfecte. Doncs collonut. Doncs res, Òscar, gràcies per tot, per les facilitats, per tot i per les teves explicacions. A l'Àlex també, per tot, per la feinada que fas a la barra del Congost, que és fantàstic. Que bones. Aquí amb el Joder, amb el Carles sempre ho diem, que és fantàstic aquells articles que fas. Gràcies. A vosaltres per la publicitat, home.
Home, no. Des d'aquí, doncs, feu-vos subscriptors, sisplau. És una obligació de tot membre d'aquesta família vermella de ser subscriptor de la Barra del Congost, sisplau. Com també del Ganxo, escolta'm. Aleix Cabré, gràcies. El David, el Hiri Power, que sabeu que el David és l'àliga del Congost, no sé si ho sabíeu, però bueno, aquí teniu aquí l'àliga. Nosaltres, el Ramon Martí també. Referent absolut, No ho sabies? Doncs ara ja ho sabràs. No sabia que era ell, hòstia. El David molt orgullós d'haver compartit espai amb ell, doncs. És la mítica àliga del Congost, que molta gent se n'ha parlat, però ningú l'ha vist. És com el Batman, Doncs, sí, la gent el veuen però no saben qui és. Doncs ara ja ho sabeu. Doncs res més. Res, aquí ho deixem, Aviat tindrem notícies del proper Grad Space, que serà molt Biel, però encara no sé dates, ja us ho direm. Deixem-ho, vale? Doncs res, ho tallo aquí. Òscar, vagi molt bé, vale? Gràcies a tots, que vagi molt bé. Vinga, adéu a tots. Gràcies, bona nit. Adéu, bona nit.